Casino Barcelona. S'apaguen els semàfors. S'ha quedat Verstappen. S'ha quedat Verstappen. Compte que s'aparta. Santa de bota i en tu cul explota. Bandera amarilla. Ui. No m'ho puc creure, Lance Stroll Safety fora. car en la barrera, Stroll. Hoy ha salido el safety car. Serà un nou pas per línia de meta, volta 66, i ja tenim una bandera groga per darrere. Algú No puc creure. Leclerc s'ha anat recte a l'últim revolt, abans de creuar la línia de meta, Leclerc fora. Et confirmo l'última hora del Papa, Endavant. que és que aquesta tarda se reunirà con representantes de la cultura, el arte, la economía y el deporte. Bandera vermella. Oló. Li estan donant ara el problema a l'asfalt? És que, bueno, mira tal. No està aquest asfalt en condicions. Alonso P13 n'ha pujat un altre. Què dius? Recordem que Quin animal. ha de fer Russell un drive-thru per passa darrere Alonso. del nano. Passa Alonso. Posició per al nano. No m'ho puc creure. Posició per al nano. Ui, que la liem, que anem dotzens. Estem a dos posicions del podi, Com que el podi? Del podi, perdona! Dels punts. Fake news. Nova victòria per Kimi Antonelli, que guanya el Gran Premi de Mónaco! Sí, senyor! Però Vale. si sancionen a Checo Pérez, Alonso fa punts. Avui sortim de festa, si També et dic que com ens hem de veure per celebrar un punt. Perdona, jo he celebrat treure un 5 a la uni i no celebraré treure un punt, Alonso. Va, home, va. Aleshores,